L'Escola Joaquim Ruyra porta a terme unes tertúlies literàries molt particulars. Els alumnes han de triar una frase que els desperti algun tipus d'emoció o que els recordi algun fet personal i posar-lo després en comú amb els companys. La lectura acaba sent l'excusa per parlar de sentiments, de por, per compartir alegries i per expressar preocupacions. Hem assistit a una d'aquestes tertúlies. És un reportatge de l'Eric Cayuelas. Avui hem fet unes tertúlies literàries a cicle superior. El que fem és que llegim un llibre, que ha de ser sempre un clàssic universal, i els nens a casa treballen el capítol que toca cada setmana i han d'escollir una frase perquè els agrada, no els agrada, els ha cridat l'atenció, els fa sentir, el que sigui. I després a classe ja fem la rotllana i compartim aquestes reflexions que han fet a partir de la lectura, expliquen les seves vivències personals, amb les seves reflexions, vivències, sentiments, records, i entre ells fan un debat, un alumne explica la seva frase i ja comença el debat d'aquest comentari. Venga, Lola, ¿quieres leer tu frase? Escuchamos a Lola. Pues las tertulias literarias que se llama así como lo que hacemos y es como que nos dan un libro y una libreta. Y en casa tenemos que leernos el capítulo del libro y coger una frase que nos recuerde a algo, nos guste, o, por ejemplo, no entendamos una palabra, y luego, si queremos participar en clase, pues los explicamos por qué hemos escogido esta frase, porque si me gusta, si no. Para expresar cosas que a veces te hacen sentir mal, tanto como que te hacen sentir bien, y cosas divertidas que te han pasado. Muy bien, tu reflexión y por aquí no se ha oído. He escogido esta frase porque casi siempre me arrepiento de haber dicho algo que había planeado decirlo desde hace mucho tiempo. Casi siempre se arrepiente de hacer algo que había planeado desde hace mucho tiempo. ¿Y por qué? ¿Nos quieres explicar por qué? Y luego los compañeros dan su opinión. Luego, si alguien quiere decir algo más de la frase, que puede opinar y así. Y podemos compartir cosas que nos hayan pasado o cosas que nos recuerden. Yo he compartido, tampoco es como casi lo mismo que hablar, pero de otra manera. Después de opinar, pues reflexionamos y esas cosas y podemos compartir cosas con todos los compañeros. Pasamos tiempo entre compañeros en un grupo para así poder hablar y ayudarnos. Es como, a mí es un sentimiento que yo puedo compartir con todos y pues me siento bien al decirlo a las personas y me siento mejor. Ahora estábamos leyendo Viaje al centro de la Tierra. Hemos leído el capítulo de Gauren, creo que se llama así. Sí, hemos leído y la gran parte de los compañeros hemos hecho el trabajo. Hay una frase en el capítulo 4 que se iban de viaje por la mañana a primera hora y me ha recordado a cuando hicimos un viaje para ver a mi familia y entonces yo me alegré mucho. De una frase en la que decía, creía estar en lo correcto, pero al final no lo estaba. Y me recuerda cuando a veces que yo recuerdo que estoy en lo correcto en una cosa, pero al final no. Quan un fa la seva frase és el seu torn i és el que dinamitza aquest petit debat que es crea i ja quan acaba, el següent que fa la seva frase és el seu torn també de dinamitzar el seu debat. Jo només soc la moderadora. S'escolten, aixequen la mà, respecten el torn de paraula, que és una cosa que és difícil, però aquí com que treballem tan així, clar, ja estan acostumats. ¿Cómo te hace sentir tu hermana? Mi hermana me hace sentir de otra manera y así, como que me... Ells saben que han de parlar amb el cap i el cor, és a dir, que tot el que només surt per la boca, que són historietes, sempre diem que estan molt bé, perquè clar, tot és vàlid, però que són coses per parlar al pati. Aquí han de ser coses que els fa sentir alguna cosa, els fa pensar, els recorda, i surten molts temes, sempre molts temes culturals. Cuando yo era pequeño, mi abuela De la seva, quan vivien al seu país, el fet de venir del seu país, no? Com començar de nou de ser un altre país, com xoquen les cultures, tradicions, totes les festes que celebren,
fins i tot l'amor, com celebren l'amor, en uns països és d'una manera, en altres és d'altra. Tots aquests temes han sortit, temes de la família, problemes familiars, o fins i tot alegries, però molts problemes familiars. Els nens a vegades només volen parlar del tema i a vegades demanen consells als companys, s'ajuden entre ells. Científics, en Viaje al centre de la Tierra surten molts temes científics. Jo sempre el que dic és que quan surt un dubte, jo no dono la resposta, després han d'investigar a casa. I sí, ells tenen molt clar que han d'investigar una font que sigui rigorosa, ja hem mirat quines pàgines són més segures i quines no, o a qui em poden preguntar, i després la setmana següent porten la resposta i la comentem. I de tot, temes divertits, a vegades riem, els somnis, què volen ser de grans, què els preocupa, què els agrada, no sé. A les tertúlies riem i plorem, perquè hem plorat, i jo he plorat, i tots hem plorat. Mi otra abuelita siempre decía, cuando está en India, porque ella está en India, pero siempre me decía a mí y a mi padre que veníamos nosotros ahí a visitarla por última vez, porque ella ya mayorcita. Avui quan parlaven de la mort dels avis era perquè sortia que s'acomiadaven, anaven a viatjar al centre de la Terra, anaven a viatjar al centre de la Terra i s'acomiadava de la família i que era molt complicat, que era molt difícil, i a partir d'aquí ha sortit el tema d'acomiadar-se d'algú al que estimes. Se murió cuando mi padre tenía 6 años. No estaré contigo, pero sí estaré en el corazón. Y se murió mi hija. Yo quiero parar el tiempo y que siempre nos quedemos el mismo día para que ninguno de mis abuelos más muera. Nadie. Si quieres expresar algo de tristeza, no pasa nada porque tus compañeros están ahí y te apoyan. Y eso está bien. O si quieres expresar algo de felicidad, también te apoyan. Este tipo de clase me gusta porque expresamos sentimientos, expresamos opiniones. Hablamos de cosas tristes que nos han pasado y nos ayudamos entre los compañeros a superar-lo. Si tu veus que els teus companys t'estan escoltant, com avui, no? Un alumne que és nou, que l'estaven escoltant durant minuts, perquè està parlant minuts, clar, aquest nen surt amb una confiança amb el grup que abans potser no tenia. Jo penso que aquest nen avui ell ha canviat la confiança amb el grup perquè mai s'havia obert així i tots l'han escoltat amb un silenci i un respecte que era com una mica abrumador, d'un silenci que s'han convivit tant, han parlat tant de les seves cultures, tradicions, que a vegades abans si sortia un tema cultural i tot eren sorpreses i explicaven, ara és que ja tothom sap el que passa a la vida dels altres. Crees vincle amb el grup i amb la persona que fa tertúlies. També facilita que si després hi ha un problema tinguin més confiança per explicar-te el problema, que potser no ho explicarien a un adult si no, saps? I clar, jo penso que surten situacions que si no tens el llibre davant segurament no arribaríem a parlar d'aquest tema. És com l'excusa. Clar, no és una comprensió lectora, però estàs comprenent molt bé el llibre. A més, els nens fan comparacions del que havia sortit en aquest capítol. El llibre que llegíem l'any passat també sortia aquest tema. I veus que estan comprenent molt bé el llibre, però d'una manera vivencial, no comprensió literària d'aquesta que després s'oblida. Els nens de sisè encara parlen de Platero, que és el llibre que fan a tercer. I jo quan era petita jo vaig llegir Platero i a mi semblava superavorrit perquè no em deia res. Però clar, és que aquests nens estan parlant de cada capítol de Platero d'una manera poètica, de les seves vivències, si les agrada. Y claro, la vivencia es totalmente diferente. La reflexión es muy crítico, dice, me arrepiento de no haberle hecho caso al entrenador y por mi culpa perdimos. ¿El arrepentimiento, el sentimiento es bueno o malo? ¿Lo sentimos bien o mal? Nosaltres sempre diem que una classe on no hi hagi soroll, no hi hagi parla, és una classe que no està aprenent, perquè aprenem a partir de les interaccions, i són d'aquelles coses que ja estan demostrades, que quan més diàleg hi ha, més aprenentatge tenim. Jo crec que és un espai que totes les escoles haurien de tenir, perquè propicia el fet de poder compartir, d'escoltar els companys, de poder parlar de coses que normalment a les escoles no n'hi ha espais per parlar. Si et poses a mirar, quan nosaltres anàvem a l'escola no hi havia cap espai en què poguéssim parlar d'aquests temes. Fins i tot el pati, que sembla que és el lloc on podíem parlar, no ens dedicàvem a això. Ens dedicàvem a jugar a la pilota o a fer d'altres coses, però no teníem un espai íntim per parlar d'allò que ens preocupa, d'allò que ens motiva, d'allò que ens agrada, que no ens agrada, de la nostra vida personal, del nostre país. Pensa que tenim 30 nacionalitats diferents. Una tertúlia és com un viatge pel món, és un espai idíl·lic, no?
mí sí me gusta estar así ayudando a mis demás compañeros a también superar sus temas. Y también me gusta compartir momentos divertidos que me han pasado con mi familia, con todos. Porque te sientes mejor. Yo, eso es para mí que me siento mejor, pero otras personas no lo sé. A mí me siento mejor. Y liberamos nuestros sentimientos y eso me encanta.